El Club Deportiu Riudoms entrava al terreny de joc amb la salvació sota el braç. El Sant Lluís, en canvi, ho feia des del penúltim lloc de la classificació i amb la necessitat d'emportar-se els 3 punts cap a casa. Aquest fet desembocava en un partit complicat per les locals que, malgrat tot, van acabar sumant una nova victòria. Les de Raúl Lucha aconseguien avançar-se ràpidament al marcador amb un 2-0 a favor. El primer gol el marcava Laura Navarro al minut 11 i el segon, Clara Martínez, 3 minuts més tard. Això d'una banda relaxava les locals, però de l'altra propiciava que el rival dominés tota la resta del partit. Abans d'arribar al descans, però, la portera balear encaixava un gol de Laura Mas. A la segona part, les del Baix Camp no arribaven a posar-se a l'alçada del rival i el Sant Lluís retallava distàncies amb el 3-1 de Noelia Vanessa Marín, qui també va signar el xut del 3-2 final al minut 65. Malgrat assolir la 6ª victòria seguida, el míster local va admetre les dificultats del duel. A veure, quan te poses 3-0 per davant contra un equip que s'està jugant la vida cada partit, que no li queda un altre que anar per totes, doncs bueno, ho han fet molt bé, han avançat línies, han jugat molt bé el futbol, ens han posat doncs, en risc el marcador i s'han posat 3-2. I el que diem, al final doncs hem patit, sí, hem patit. Quant a la salvació de la zona de descens, Lucha ho va definir com el fruit d'un bon treball de les jugadores en entrenaments i partits. El proper cap de setmana, la Riudomenca jugaran a casa del Club Deportiu Stadium Casablanca, situat a la part baixa de la classificació.